Que no trobes informació en clau valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Maig, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià. De la mà de Josep Puigades, així comença València Maig. Hola, què tal? Com estan? Benvinguts una setmana més, un divendres més, així a València Maig, el programa d'actualitat que t'interessa com a valencià, així en la Play Radio, en la 107.7 del dial. Avui tenim dos periodistes per a comentar l'actualitat així en la taula, junt a mi, la gent que vaig a intervenint, són Baltasar Bueno. Baltasar, molt bona nit. Hola, molt bona nit. I Javier Matoses. Javier, molt bona nit. Hola, bona nit. De què anem a parlar avui? Anem a començar parlant sobre iaios que no els deixen veure als nets i han de recórrer a la justícia per a que el jutge els concedisca les visites al xiquet. Parlarem també amb l'advocat de la casa, l'advocat Palmira Trellis, per a que ens comente què fer en aquests casos. Després ens aniríem a parlar amb Maria Forner des de Madrid, perquè saben vostès que els valencians són pioners en moltes coses. També són pioners en la primera multa que ha impost Europa per no complir el dèficit i amagar factures en l'anterior legislatura. Més coses que tindrem. Parlarem sobre educació en Héctor González. Què passa als districtes, el districte únic, els concertats? Què ocorre? Estem ja a punt de matricular-nos als xiquets i volem saber què està passant. Parlarem sobre els ciclistes d'Oliva. Avui s'ha produït la mort del tercer ciclista. Parlarem amb el president de la Federació Valenciana de Ciclistes i després estarem parlant sobre els actes de la Mare de Déu dels Desemparats en Baltasar Bueno, que és un expert sobre el tema, i curiositats que ens venen a la ment, que són coses que estan ja totalment arraigades, però no sabem d'on venen, i Baltasar ens contarà les coses més curioses de la Mare de Déu i també ens parlarà sobre un projecte que acaba de veure també la llum. Bé, és hora de començar. Si els pareix, Baltasar i Javi, què opineu sobre el tema de la custòdia dels iaios i dels nets quan un pare se'n rebuta i no deixa veure el fill als abuelos? Bueno, jo crec que normalment aquestes situacions venen de vegades normalment quan hi ha una separació en el nucli familiar, quan l'home i la dona es separen i són els iaios d'una banda o dels altres que volen veure els nets, però per aquest conflicte que s'ha generat entre la parella, doncs normalment se nega l'accés a poder veure al net. I bueno, en l'àmbit de la justícia, el problema que tenen aquestes circumstàncies és que és molt llarg, passa molt de temps fins que es produït la sentència, i això és un temps, parlem emocional, és un temps en el que la iaia en aquests casos pues, no pot veure el seu net durant molt de temps fins que tingui aquesta resolució judicial, i això provoca pues, una sensació i un estigma fort en aquesta persona major que m'imagine que pues, la il·lusió en la seva vida en aquest moment és el seu net. Un estigma en les persones majors, però també en els xiquets, perquè deixen de tindre aquesta figura que és el iaio, els moderns o els de tota la vida, i es perden aquesta relació familiar. Desgraciadamente no és un problema sols dels iaios, sinó també moltes vegades de l'altra part de la parella. Jo estic de jutge d'Almàssera i tinc tots els dies queixes no sols de iaios, sinó de l'home o de la dona que no té la custòdia, que l'altra part del matrimoni, que ja s'ha trencat, no el deixa o el dificulta o li crea problemes. Quan una parella se divorcia fiquen unes mesures, ¿no? Pues usted tiene que portarlo fin de semana sí, fin de semana no, a tal hora y tornarlo. No compleixen, no fan res. I la Guàrdia Civil i la policia local està cansada de que es criden una part o altra perquè s'està incomplint el que els mateixos jutges se fa. I no sols és un problema de que no es deixen fora, és que els xiquets paguen sempre el pato. Jo crec que és els que més ho paguen, perquè l'home o la dona per fotre a la parella el que fa és vengar-se en el crio. Ahir o després ahir van detindre en la Corunya, crec que era un home que per fer-li mal a la dona se'n va a un bosc i mata un xiquet de 9 anys. Això és molt habitual en separacions extremes. És que és greu, és dir, matar a un crio de 9 anys, pegar-li una pedra o pegar-li una estaca per vengar-se de la dona i matar al crio.
hi ha que veure la locura, o sigui, perquè estan locos. N'hi ha molta gent que tant ells com elles, que se venguen en els crios, és el que tu dius, que se venguen entre ells, però al final el que paga el pato és la criatura. Tenim a l'altra banda del telèfon Palmira Trellis, l'advocat. Palmira, què tal? Bona nit. Hola, ¿qué tal, Josep? Buenas tardes. Estem parlant sobre la visita dels xiquets als iaios i dels iaios als xiquets. Davant d'un cas com estos que els pares no deixen veure el fill als iaios, els iaios tenen dret, no tenen dret, se'ls ha de donar un dret especial. La nostra comunitat és pionera en esta legislació. No, Josep, mira, esta legislación parte desde el año 2003 y esto fue Consejo de Ministros. Esto es una cosa nacional y nosotros teníamos la ley de la de custodia compartida, que al decretarse su inconstitucionalidad nosotros ya no tenemos ningún derecho foral que ampare esto. Esto es, vamos a Código Civil, pero bueno, sí que tienen derecho los abuelos a ver a los nietos, pero no creas que es un derecho que lo pueden tener todos. Tienen que darse unos condicionantes o unas circunstancias especiales para que se le dé un derecho de visitas autónomo a los abuelos. Vas al abogado, si tienes algún problema, interpones un procedimiento, tienes que demandar a los dos. Cuidado, demandas al padre y a la madre, a los dos juntos, aunque uno de ellos esté de acuerdo, y entonces ya pides visitas con el nieto. O sea, que los dos has de denunciar a los dos. Sí, tienes que demandar a los dos. Claro, la coparentalidad, tienes que demandar a los dos. Pero, Josep, no se puede pedir siempre y en todo caso indiscriminadamente. Se tiene que dar una serie de causas. Te voy a decir, por ejemplo, mira, fallece el hijo y los abuelitos, los papás de este nene se llevan muy mal con la nuera. Pues en este caso pueden pedir las visitas autónomas al juzgado con el nieto. Luego, me llevo muy mal con mi hijo y por extensión con la nuera. Vale, pues como no me dejan ver a mi nieto, pido visitas. Tengo a mi hijo con una orden de alejamiento, no le dejan ver al niño por un problema de maltrato infantil, de lo que tú quieras. Entonces, a mi hijo no le dejan ver al niño, pues yo pido visitas. Pero tiene que haber siempre algo grave que te lleve a pedir a ti esas visitas. Y cuidado, que ahí hay un control, porque como los abuelos utilizan las visitas, en este caso que te he dicho de violencia de género, para que el niño vea al padre o viceversa, entonces se las quitarán. Porque estas visitas de abuelos suelen tener un control periódico, ¿eh? Los propios juzgados piden que de forma periódica se informe el estado de las relaciones entre los abuelos y los nietos. I també supongo que si els iaios fiquen foc o fiquen llenya, no?, a la relació entre els pares. Pues se la quitarán. De todas maneras, también se da el caso de padres divorciados que entre ellos se llevan muy mal, que el padre no tiene ninguna relación a su vez con su padre, con sus papás de origen, y al final acaban aliándose la divorciada con los padres del otro divorciado, que pide visitas para el nieto. Y entonces acaba el progenitor no custodio, el pobre que tiene sus visitas, viendo que las tiene que compartir con el abuelo. Y esto también será en los tribunales, y esto sucede. Sí, la casuística és molt gran perquè la gent cada un és com és, no? En aquesta món hi ha de tot. I efectivament n'hi ha una sèrie de situacions tan estranyes i tan anòmales que els jutges de família se tornen locos, ¿no? Se tornen locos perquè estudiar cada cas, cada variable, ¿no?, i aplicar una norma per això. Però sí que hi ha moltes sentències que se reconeix el dret dels abuelos, dels iaios, a veure els seus fills. Sí. Claro, es que tengo que decir que los abuelos son una auténtica autoridad moral, ¿eh? Y además los abuelos tienen una virtud muy grande y es que ponen mucha distancia con respecto a los problemas de la pareja, ¿no? Y ayudan a los nietos a racionalizar esas situaciones de conflicto tremendo que a veces hay entre los progenitores, ¿eh? Quiero decir que es muy importante que los niños tengan relación con sus abuelos, pero al respecto de que los órganos judiciales se vuelvan locos, tengo que decir que nosotros tenemos un gabinete psicosocial con unos psicólogos que trabajan muy bien, trabajan mucho y que estudian caso por caso para ayudar al juez a tomar la mejor de las decisiones, ¿eh? Palmira, anem concloent. Si una persona es troba en estos casos, a on ha de recórrer? A un advocat, supongo que especialitzat en el tema. Obligatorio, juicio verbal, obligado. Tiene que ir a un abogado y contratar los servicios de abogado y procurador. Estudiar la causa por la que quiere pedir las visitas autónomas con el nieto e interponer un procedimiento donde tiene que demandar al padre y a la madre
y bueno, si están, cuidado, porque puede que no esté, puede ser, por ejemplo, que pidas visitas porque haya fallecido tu hijo y no te deje la nuera, por ejemplo, ver al hijo. Demandar a los dos si están y si no a uno de ellos, y entonces ya sujetarse a una vista. Depende de lo que se oponga la otra parte, porque la otra parte puede oponer perfectamente que el abuelo está loco, que tiene esquizofrenia, que tiene Alzheimer, etcétera, etcétera, y entonces ya entraríamos en prueba, en ver si el médico forense, el gabinete psicológico, psicopedagógico, ya entraríamos a ver la disfunción que puede tener este abuelito por cual la nuera, por ejemplo, por decir algo, no permite que su hijo se relacione con él. Seria una qüestió de prueba i al final, pues, sentencia. Queda clar, Palmira, moltíssimes gràcies per la teva intervenció, advocada de família. A ti, Josep. I ens veiem molt pronte. Venga, muchas gracias. Adeu, fins ara. Hasta luego, adiós.